Aquesta és una jornada diferent, és un format de tarda que s'ha volgut ficar dintre d'un màster d'entrenament personal i readaptació que estan fent aquí al Tecnocampus i volíem fer una cosa més específica del bàsquet, llavors vam pensar que conjuntament amb l'àrea de Salut podíem fer una cosa interessant per ells. Classes molt que tenen molta vessant investigadora, molta experiència de gent de camp i és molt enfocat sobretot als estudiants d'aquest màster i estudiants que estan acabant la titulació tant de CAFE com de fisioteràpia i la doble titulació que també s'imparteix aquí al Tecnocampus. Crec que aquesta jornada acosta una miqueta aquestes dues facetes, no? La jornada del que és la fisioteràpia, a l'esport i al bàsquet, sobretot, no? I llavors el que busquem és especialitzar-nos una mica més en tot el que és la readaptació de les lesions dins del bàsquet. Llavors, com que hi ha el Tecnocampus i estan fent la carrera doble de fisioteràpia i CAFE, doncs és un lloc perfecte per començar-ho, no? I bueno, arribar a graduats, arribar a gent que està fent el màster de readaptació, arribar a gent que està començant a fisioteràpia, a qualsevol d'aquests tres grups, és interessantíssim que comencin a treballar l'esport del bàsquet per la prevenció. El cos físic dels jugadors i jugadores ja no és el mateix de temps enrere. La manera de jugar al bàsquet ja no és la mateixa de temps enrere. Per tant, el mecànic que ha d'estar preparant aquells cossos tampoc pot ser el mateix de sempre, no? Vull dir que ens hem de posar a l'alçada del que està siguent l'evolució de l'esport. Primer va entrar la funció del fisioterapeuta i després va ser el preparador físic. No sé ben bé com es tenia en compte abans, però a dia d'avui, superimportant, els equips de nivell en tenen, els clubs cada cop en tenen més, i bé, és una figura molt transversal on està a cavall entre el sector biomèdic, més doctors i fisioterapeutes, readaptadors, i el sector més tècnic, tots els entrenadors. És una persona que es comunica bé, que té bon vocabulari, que arriba a tothom, que té molta informació i que crec que fa un suport fonamental a l'entrenador o a l'entrenador principal, que en aquest cas normalment és el que pren les últimes decisions. De les lesions greus, la més comuna de totes. Jo vinc a parlar sobretot de la readaptació d'aquesta lesió en el món del bàsquet. Tot el que això inclou des del moment lesional, qui entra, qui participa, des de fisioteràpia, metge, psicòleg, readaptador, preparador físic, entrenador, nutricionista, hi ha molta gent que participa en aquest procés perquè el jugador en si pugui tornar a les pistes el més aviat possible. Normalment es tarda entre 6-9 mesos, depèn del jugador, pot arribar a fer fins a 12 mesos de readaptació, o sigui, és una lesió molt greu perquè té un gran recorregut per poder tornar a les pistes. Però sobretot vull enfocar la xerrada a alguna més pràctica, el que faig jo el dia a dia. Agrair a l'àrea Beco Voluntaris que això sense ells no seria possible. Ens han donat un cop de mà per tota la preparació, agrair a la gent del Tecnocampus i jo crec que entre tots, com deia, el tema del treball interdisciplinar doncs és interessant i també hem de treballar entre les àrees doncs per poder arribar a tothom. Des del club ens van proposar aquesta campanya que portem aquí a la samarreta, Fer-li una assistència al càncer. És una associació que el club té amb l'Associació Espanyola contra el Càncer i, segons tinc entès, de la venda de cada una de les samarretes es donen 5 euros a l'Associació Espanyola contra el Càncer. L'objectiu és promoure que és una malaltia que, per pena per tothom, la tenim molt a prop nostra
i els objectius no són altres que és la venda de la samarreta Vintage Edition, recordant el CB Montcada dels anys 80 i 90, i amb aquesta venda de la camiseta 5 euros van destinats a investigació en l'Hospital Vall d'Hebron a Oncologia. Cada any a la Festa Major o a alguna festa vinguda al poble organitzem un concurs de triples. Cada cistella que sigui encertada és un euro per l'AFC, de donació per investigació en l'Institut Oncològic del Vall d'Hebron. Bé, nosaltres creiem que és una, per part de jugadors del club és una bona iniciativa perquè fomenta uns valors que jo crec que són importants a part de la competició i bé, nosaltres com a sènior col·laborarem amb una sèrie de joguines que recollirem i esperem que com cada any, o millori la millori de cada any, que sempre es recullen bastants joguets pels partners que fan falta. Aquest acord que vam signar amb l'AFC neix des de l'associació pròpia, des de Montcada, perquè és una institució molt avinguda al poble de Montcada des del 1953 i ha creat uns valors dintre del poble. Aquests valors al bàsquet l'hem volgut transmetre dintre de l'educació en els nostres jugadors. Dins d'aquesta educació nosaltres formem aquests jugadors com a jugadors de bàsquet i agafant aquesta educació, aquests valors sobretot de l'Associació Espanyola contra el Càncer i fent-li una joguina, regalant una joguina a un nen, pues augmentem aquests valors que volem transmetre dins del club i al poble de Montcada. Des de la signatura de l'acord, els objectius que hem portat a terme, a part de la samarreta, és una recollida de joguines que fem el dia 28 de desembre, que està tothom convidat aquí en el pavelló Miquel Poblet a Montcada i Reixac a les 6 de la tarda, i és un partit de cloenda de la recollida de joguines i fem un partit amistós contra el Club Nou Badia i està convidat tothom que vulgui vindre, el president de la federació i tothom que vulgui també tindrem la presència de Nostra Majestat, el rei Baltasar, i poder aportar-li una carta i fer-se una fotografia.